Hola, què tal? Molt bona tarda. Segons l'Escola de Comerç i Distribució de Terrassa, el comerç suposa a Catalunya un 30% del PIB, per davant de la indústria manufacturera. Des de l'Escola hi reivindica el sector i es recorda que té més pes econòmic del que habitualment se li atribueix. En parlem de seguida d'aquest tema, però abans avancem altres titulars. Els llums de Nadal seran més econòmics i tindran diferents formes i colors. El pressupost s'ha rebaixat en 12.600 euros respecte a l'any passat i va a càrrec de l'Ajuntament. Aquest mes, l'Ajuntament ha organitzat el taller Estalviem a casa, que recorrerà diversos centres cívics. L'activitat pretén donar eines per estalviar la factura elèctrica i reduir les emissions de CO2. La Generalitat ha reconegut el mestratge del vitraller de Sabadell, Joan Serra i Renom. Se li reconeix l'excel·lent domini de l'ofici, l'extensa tasca divulgativa i la creació i desenvolupament de noves tècniques. Des de l'Escodi reivindiquen la importància del comerç en la reactivació econòmica i la generació de llocs de treball. I és que, segons l'escola, al sector comercial se li atribueix menys pes del que realment té. Prova de la rellevància del sector és l'alt índex d'inserció laboral que tenen els graduats de l'escola. L'Escodi reivindica el paper del sector comerç en l'economia catalana. Segons l'Escola de Comerç i Distribució, el retail suposa a Catalunya un 30% del producte interior brut per davant de la indústria manufacturera. Des de l'escola volen posar en relleu que el sector comerç té més pes real del que habitualment se li atribueix. A més, diuen, indirectament genera llocs de treball en altres sectors, com la indústria en el cas de les grans cadenes de moda i l'agricultura en el cas de les grans cadenes d'alimentació. A la pràctica, doncs, el comerç està generant una riquesa que s'atribueix a altres sectors. A Catalunya el comerç és un punt fort, o sigui, tenim un coneixement i un teixit empresarial al que no li estem donant valor i on sistemàticament li hem anat posant l'etiqueta de petit i d'espècie en perill d'extinció, i el que nosaltres volem reivindicar és que hi ha joves empresaris que estan dedicats al món del comerç, que tenen ganes de créixer i d'expandir-se, i que és bo que doncs, d'alguna manera, des de tots els fronts, en siguem conscients i se'ls ajudi a créixer. La directora de l'Escodi confia que la societat sigui conscient de la importància del comerç per l'economia i els emprenedors els demana que mirin a altres mercats i també a internet si troben dificultats d'expansió comercial a Catalunya. Que el nostre mercat està estancat. Per això dic que és important pensar en gran. I a l'hora de pensar en gran vol dir, bueno, si aquí no estem venent, però nosaltres som bons muntant botigues i tenim en aquests moments un referent que és Barcelona, que ens pot ajudar a sortir a fora i anar a vendre a altres mercats, doncs, bueno, per què entestar-nos en vendre a Catalunya si a lo millor doncs, podem anar a vendre al nord d'Àfrica o als països de l'est obrint botigues? Vull dir, poden ser inversions molt rentables, però dic, hem de pensar una mica més en gran. Prova de la importància que té avui el sector comerç és que un 62% dels alumnes graduats per l'Escodi al juliol ja tenen feina. L'estudi l'han realitzat dos alumnes de l'Escola de Comerç i Distribució, dos professors i dos membres de la comissió de retail del col·legi. Terrassa estrenarà aquest any nou enllumenat de Nadal. Per aquestes festes, els carrers lluiran més colors i més motius nadalencs. L'estrena oficial de la decoració serà el proper 30 de novembre. Fugir del blanc i del blau i apostar per diferents colors i motius diversos. Aquestes són les característiques dels llums de Nadal que il·luminaran els carrers del centre i dels barris a partir del proper 30 de novembre. Aprofitant la inauguració del pessebre oficial, també es farà l'encesa simbòlica d'aquest enllumenat especial. L'Ajuntament va convocar un concurs públic fa alguns mesos per escollir la il·luminació. Tots els eixos comercials van valorar les propostes i van optar per l'empresa Ictio Blachere. Cada zona comptarà amb garlandes de formes i colors diversos seleccionades pràcticament a la carta que s'estan acabant d'instal·lar. El pressupost era de 75.000 euros, com l'any passat, però l'empresa l'ha rebaixat en 12.600 euros. Per aquest motiu, la decoració costarà en aquesta ocasió a les arques públiques 62.300 euros. L'Ajuntament assumeix tota la despesa, tant de consum com d'instal·lació, de l'enllumenat de Nadal, perquè creiem que és una manera de donar suport al comerç amb dies doncs, que el consum es pot, diguem-ne, augmentar una mica. I, en definitiva, també per tenir aquella ciutat que ens agrada tenir, aquella ciutat atractiva, també per la gent que ens vingui de fora, que, en definitiva, el que fa això és també promoure i generar economia. L'objectiu és que aquesta decoració nadalenca faci la ciutat més atractiva durant aquestes dates i dinamitzi el consum.
El nou director de la Fundació Antiga Caixa Terrassa, Josep Rivera, es mostra optimista amb el futur dels centres de la Fundació. Segons Rivera, la sensibilitat social de BBVA garanteix la viabilitat de la llar de l'ancianitat al Centre Cultural i Fupar. Això sí, hauran de lluitar força per deixar de ser deficitaris i ser autosuficients en un futur. Un dels objectius del nou director de la Fundació Antiga Caixa Terrassa, de la qual depèn la llar de l'ancianitat, Fupar i el Centre Cultural, és preservar el patrimoni de l'antiga obra social. Josep Rivera veu amb optimisme el futur per la sensibilitat social del Banc Bilbao Vizcaya. Realment el que volem és preservar el patrimoni, primer de tot, perquè el que deixem als que vinguin a darrere doncs no els deixem deutes, sinó que els deixem també un patrimoni i una il·lusió de treballar com la que portem nosaltres, i anar fent activitats. Amb això ens ajuda molt el BBVA també. Molta sensibilitat a, les tres fundacions que tenim aquí. I això també ens fa ser optimistes que podrem continuar fent totes aquelles coses que estàvem fent sempre i quan les fem bé i que hi sortim guanyant tots. Tal com ja apuntava el president de la Fundació, Ignasi Cusidó, la tendència és que les tres entitats siguin autosuficients i deixin de ser deficitàries. Un dels projectes per al Centre Cultural és augmentar les activitats per dinamitzar l'espai i especialitzar-se en espectacles de dansa, circ i màgia. El Centre Cultural és un espai potser que sí que es feien activitats, però no hi havia massa moviment de gent i volem buscar-hi alguna activitat que hi porti també més moviment de persones que vagin creuant per allà dintre i que també ens donaran una miqueta més de vidilla. Poder donar a la ciutat de Terrassa la continuïtat cultural, però més especialitzat, i potser amb així també guanyarem també amb sinergies i guanyarem tots. Doncs dansa serà un dels nostres punts forts en el Centre Cultural, igual que tot el tema de circ i màgia. En l'actualitat, la llar de l'ancianitat està ocupada al 100% i dona servei a 150 persones residents. A Fupar hi treballen 330 persones amb el projecte de millorar la distribució d'un dels projectes amb més sortida, els ambientadors. Els tècnics continuen treballant per aturar les filtracions d'aigua als pisos de Sabadell, on 92 persones van ser evacuades al cap de setmana. La majoria han passat la nit a cases de familiars i la resta a diferents hotels. Alguns han pogut entrar a casa seva per treure mobles o pertinences. Les fortes pluges d'aquest cap de setmana han tingut una especial incidència a Sabadell. Diumenge es van haver de desallotjar 92 persones a causa de les filtracions d'aigua que es van produir a les escales 46 i 48 de la Ronda Santa Maria i el número 97 del carrer de l'Església Romànica. La majoria dels veïns afectats han pogut reallotjar a casa de familiars i amics. 13 han estat allotjats per l'Ajuntament a un hotel de la ciutat. Aquestes imatges són d'aquest dilluns a la tarda i corresponen a un dels pisos de la Ronda Santa Maria. Com es pot veure, totes les estances estaven negades amb un dit d'aigua i a cada habitació hi havia un forat per on s'anava escolant la pluja, algun d'ells de considerable dimensió. Sense llum, els veïns han hagut de treure els mobles i retirar totes les pertinences possibles. En aquests moments, els tècnics estan treballant per aturar les filtracions i valorar els danys causats als immobles, sobretot als quadres elèctrics. Segons les condicions de cadascun dels habitatges, alguns dels afectats podran tornar avui mateix a casa seva. La Policia Municipal de Sabadell ha instal·lat un dispositiu d'urgència fix a la zona afectada que es mantindrà a les 24 hores mentre sigui necessari. Marxem ara fins a Santa Perpètua. Els treballadors de Panrico han dit no al preacord entre la direcció i el sindicat UGT. Així ho han decidit en la votació celebrada aquest dilluns a la planta de la companyia. Un cop els treballadors de la resta de centres de Panrico a l'Estat ja ha votat majoritàriament a favor del preacord de l'ERO subscrit entre UGT i la direcció, ara ha estat el torn de la plantilla de la fàbrica de dònuts i bollicaos a Santa Perpètua, que ho ha fet entre ahir diumenge i aquest dilluns al matí. Porque no estamos de acuerdo con el preacuerdo que ha firmado la mayoría de UGT en Madrid en las negociaciones, porque ni Comisiones Obreras aceptaba ese preacuerdo que ellos han firmado, que eran 745 despedidos y una rebaja salarial de un 18, en caso de Santa Perpètua llegaría hasta un 30. Ara, tot i haver de patir condicions dures com les d'avui, la plantilla pensa continuar amb la vaga fins a arribar a un acord que compleixi amb les seves demandes. Sí, sí, hasta que no venga una propuesta que en asamblea decidan los trabajadores aceptarla, seguiremos aquí. Yo creo que la Inspección de Trabajo de Madrid tendrá que tomar medidas porque era la propuesta suya. Y entonces a ver qué propuestas nos traen de nuevo. Nosotros estaremos aquí hasta que se reduzcan al mínimo los despedidos
y el mínimo de rebaja salarial, porque el año pasado sufrimos un 25 a un 45 de pèrdues. La única planta de Panrico de tot l'estat que està aturada és la catalana, i és que és la més afectada pels acomiadaments. A Santa Perpètua la xifra arribaria al 43% del total de la plantilla. Seguint els consells d'estalvi, es pot arribar a consumir un 20% menys en electricitat. La factura es redueix i contaminem menys. És el que pretén el taller organitzat per l'Ajuntament i que visitarà diversos centres cívics fins a finals de mes. Aquest novembre, l'Ajuntament de Terrassa ha organitzat el taller Estalviem a casa, que recorrerà diversos centres cívics fins a finals de mes. Es tracta de la segona edició, vista la bona resposta de l'any passat, i pretén donar eines per estalviar diners en la factura elèctrica i, de pas, reduir les emissions de CO2. Aquest dilluns ha passat pel centre cívic Alcalde Morera de Can Palet. Les explicacions han anat a càrrec de dos agents energètics. La idea és mantenir el mateix nivell de confort, que està menys. Una de les coses que cal tenir clares és que els aparells que generen calor i fred són els que, amb diferència, consumeixen més energia. Un aire condicionat, per exemple, gasta 100 vegades més que un ventilador tradicional. Durant el taller s'han recomanat petites accions quotidianes que ajuden a estalviar. Moltes vegades es tracta només d'una sèrie de coneixements i hàbits, sobretot els hàbits de, per exemple, desconnectar el carregador del telèfon quan has acabat de carregar-lo. Coses senzilles, però que ens porten un estalvi econòmic important. Una de les coses que treballem aquí és el coneixement dels tipus d'il·luminàries, de làmpades que existeixen, i també doncs, el manteniment d'aquestes làmpades, de tenir el que és l'aparell net perquè doni tota la il·luminació, o, per exemple, fins i tot de netejar el que seria el darrere d'una nevera perquè la nevera pugui treballar bé. Aquestes recomanacions són especialment útils de cara a l'any que ve, quan la factura de la llum s'incrementarà un 7%. Des de l'inici de la crisi es porta acumulada una pujada de gairebé al 70%. Més de 350 estudiants de 14 centres es formen aquests dies com a delegats de secundària. Les sessions al Centre Cívic Francesc Macià volen promoure la participació dels joves i formar els delegats perquè coneguin les seves funcions, els drets i deures. Més de 350 estudiants de 14 centres de secundària de Terrassa participen aquesta setmana en les desenes jornades de formació de delegats. Organitzades per l'Ajuntament a través del Servei de Joventut, les sessions volen promoure la participació dels joves i formar els delegats perquè coneguin les seves funcions, els drets i deures. També se'ls ensenya els canals que han d'utilitzar per transmetre les demandes, tant dins de l'Institut d'Ensenyament com fora del centre. Els alumnes es reparteixen per cursos, les sessions s'estructuren en un bloc general i una segona part amb tallers. Al primer bloc, els participants es presenten al grup i reben formació sobre les funcions i obligacions de delegats i subdelegats. A la segona part, se'ls ensenyen les eines i els recursos existents per al treball en grup, la resolució de conflictes i la presa de decisions. A més, enmarcada a les jornades, l'Ajuntament organitza també dues sessions formatives específiques adreçades al professorat. La principal novetat d'aquestes jornades anuals és l'edició d'un vídeo que recollirà les reflexions i opinions personals dels participants en relació a la participació i a la funció dels delegats en els centres de secundària. Des de la posada en marxa d'aquestes sessions de formació, ja hi han participat més de 2.000 joves. El Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca ha celebrat aquest dilluns al vespre el seu sopar anual. El Teatre Alegria ha estat l'escenari triat per la celebració d'aquest acte, que ha comptat amb la presència de diversos representants polítics de l'Ajuntament, entre ells el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado. Després de donar la benvinguda als presents amb una copa de cervesa, es va poder escoltar el concert musical del grup Irish Mod. Posteriorment es va fer el lliurament de reconeixements i l'entrega del 5è rovelló d'argent a Artur Martínez, xef del restaurant Capritx i estrella Michelin. Els assistents a l'acte també van poder gaudir poc abans del sopar del Gremi d'Hostaleria de l'actuació de l'humorista Jordi Alapé. El mal temps i la pluja va condicionar aquest diumenge la celebració de la tercera volta solidària convocada per l'ONG Ajuda Directa, juntament i organitzada pel col·lectiu d'usuaris de la bici sense presses.
Finalment, només es va poder celebrar el recorregut familiar de 12 quilòmetres i es va anul·lar el rodal destinat als ciclistes experts, que era de 20 quilòmetres. La Plaça Nova va ser el punt de partida del trajecte dissenyat per les famílies de la tercera versió d'aquesta pedalejada solidària que va recórrer els principals carrers de la ciutat. Els diners recaptats es destinaran a la població de la República de les Filipines, afectada pels efectes del tifó Haiyan. Obrim avui els esports amb bàsquet. L'Esfèric va perdre amb el Castellà en un partit poc defensiu. Els de Manel Blanco, que continuen últims al grup segon de la Copa Catalunya, van caure per un clar 63-88. Els altres dos equips terrassens van guanyar. L'Esfèric continua ocupant l'últim lloc de la classificació al grup segon de la Copa Catalunya masculina de bàsquet. Diumenge, l'equip de Manel Blanco no ha pogut oposar resistència davant la visita del Club Bàsquet Castellà, que ha vençut amb molta facilitat, 63-88. La clau de la derrota cal trobar-la en la defensa exercida pels terrassencs, massa permissiva davant un rival amb molta experiència a la categoria. El Castellà ha mostrat un joc molt compensat, destacant la seva aportació en atac, 50 punts només en la primera meitat. Els agarencs David Pino i Sergio García, autors de 23 i 16 punts respectivament, han estat els jugadors més desequilibrats del conjunt visitant. Per la seva banda, el Sant Pere Salmania ha sumat la segona victòria consecutiva. Els de Xavi Camacho han guanyat a la pista del penúltim, el Reus Ploms, per un ajustat 65-66. Primera part dominada pels locals, però en la segona els terrassencs s'han sobreposat a les baixes que tenien en aquest partit, han imposat un fort ritme de joc i han acabat capgirant el marcador. Jordi Costa i Albert Lindez, amb 17 i 15 punts respectivament, han estat els màxims anotadors del partit. Amb aquest triomf, el Sant Pere és 11è a la classificació. El grup primer de Copa, victòria també per al Club Natació Terrassa, que ha superat a domicili el Club Bàsquet Vic per 67-70. És el tercer triomf en 4 partits del conjunt de Vicente Gómez. En un partit de màxim equilibri amb alternatives en el marcador, la victòria s'ha decidit en els últims minuts i gràcies al tir exterior dels agarencs. Jaume Santandreu i Denis Izquierdo, amb 25 i 17 punts respectivament, han estat decisius en el tram final. El Natació, amb aquest triomf, surt dels llocs de promoció de descens i ja és desè. En categoria femenina, males notícies, ja que van perdre els dos equips de la JET i el Club Natació Terrassa. I no deixem l'esport de la cistella perquè diumenge l'Esfèric va presentar la secció de bàsquet. I ho va fer en un pavelló que va comptar amb força presència de públic, que va seguir en una jornada festiva la desfilada de tots els jugadors. Per aquesta temporada, l'entitat de la Sagrada Família compta amb 12 equips. El premini i un dels mini competeixen als Jocs Esportius Escolars i la resta ho fan en diferents categories federades. En aquestes hi juguen els 10 equips restants. Dos mini, un preinfantil, un infantil, dos cadets, dos júniors, un sub-25 i l'equip sènior de Copa Catalunya. En total, l'Esfèric té aquesta temporada 150 jugadors. La jornada va concloure amb la intervenció de les autoritats, entre ells la del regidor d'Esports, Alfredo Vega, i amb un espectacle de ball i de màgia. Escolpiu a deixar que les paraules surtin naturalment. Per això l'he escrit i repassat i a risc de... La Generalitat ha reconegut el mestratge de 27 artesans catalans, entre ells el vitraller de Sabadell, Joan Serra i Renom. Se li reconeix l'excel·lent domini de l'ofici, el mestratge i l'extensa tasca divulgativa, així com la creació i desenvolupament de noves tècniques per millorar la qualitat preceptiva del vitrall des de qualsevol punt d'observació. El conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, ha presidit el Palau de Pedralbes el lliurament dels diplomes del mestre artesà corresponents a l'any 2013. L'acte ha encetat el calendari d'actes de la Setmana d'Artesania de Catalunya, una iniciativa del govern per impulsar el coneixement del sector i afavorir la comercialització dels productes artesanals. Per obtenir el diploma de mestre artesà, cal comptar amb una experiència de més de 15 anys de professió i destacar en aspectes com la potenciació de l'ofici, la formació i la incorporació de disseny i innovació al procés artesanal.
són aquests 33 anys de feina amb l'ofici a través de la divulgació, a través doncs, de la creació i a través doncs, de tirar endavant un taller com el que hem tirat, sí. I després amb tot el que ha comportat l'entorn del vitrall, és a dir, tota la part cultural, també doncs, organitzant exposicions, fent conferències, recerca de material d'època, i suposo que la suma de lo que és l'activitat professional i la part artística, doncs, suposo que és la que ha fet que se'm guardonés amb la consideració de mestre artesà. Sí. I aquest matí l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, han rebut el músic i compositor de sardanes, Joan Lluís Moraleda, homenatjat recentment per l'agrupació folclòrica Monicrits. La recepció s'ha fet al despatx de l'alcalde a l'Ajuntament. Moraleda és autor d'una abundant producció musical de sardanes i música per a coble, entre la qual destaca la sardana Terrassa Ciutat Pubilla, creada fa 15 anys. L'autor ha rebut diversos premis com a compositor al llarg de la seva trajectòria. Moraleda va dirigir la Cobla Municipal de Barcelona entre 1985 i la seva desaparició, el 1989, i també diverses orquestres a Espanya i a Polònia. Jo va ser llavors que vam conèixer, doncs vam fer un pubillet sobre Terrassa. Marxem avui amb un fragment de Recuerdos de Cuba, un muntatge íntim fet a partir de 5 poemes inèdits de l'actor Pepe Rubianes, que ens va deixar fa 4 anys. El Teatre de la Santa Creu va acollir dissabte a la nit aquest concert a càrrec del compositor i pianista Albert Rodríguez Mancini i la cantant cubana Leonor Zayas. Abans de ser interpretat amb acompanyament musical, el poemari ha estat recitat pel regidor de Cultura Amadeu Aguado. Amb ells us deixem. Teniu més notícies al terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà. Y un paseo junto al mar, tarareando una canción muy vieja. Así es la vida, compañero. Los viejos del